ahí ja veus el caràcter, no, d'este home. El nano és una figura que estava en el carrer d'en Llop, en el culo en pompa també. Vull dir que tenia una connexió ahí entre... I era la seva figura, el seu icono, no? Que era la contra, era com un altar i era la contra de l'altar religiós. És a dir, era la seva cultura. Ell tenia clar que per a tindre futur gent com ell havien de carregar el poder de l'Església. Este nano té una història que és un litigi entre dos nobles, los Merita y los Castillo, i estaven al carrer d'en Llop, en la plaça de l'Ajuntament, i el Merita, pues, un dels nobles, que se posa en la seva façana una estàtua de 2 metres en el cul, mirant al veí. I per a Carceller això va ser el... I el nano era molt famós perquè la gent anava a posar-li el dit en el cul, les dones, les xiques, per a trobar nòvio, i era una xatxara, no? I Carceller volia la figura. Quan se fa la reforma del Plaça Ajuntament, en els anys 20, el nano se desmunta i Carceller el compra i se l'emporta a la Canyada, perquè Carceller era un visionari. Quan arriba el trenet a la Canyada, ell compra terrenys perquè es comença a construir xalets. A banda de productor, d'empresari, d'editor, va ser també un visionari i se va dedicar a l'activitat immobiliària també. I s'emporta el nano a la Canyada en una banda de música i fa la inauguració allí en 2 barraques, posa el nano al mig, la llotja, el micalet, i la gent anava en peregrinació a la Canyada a posar-li el dit en el cul al nano, i allò era per a ell la... El que passa és que va coincidir l'any següent en la mort del seu fill, i a partir d'ahir ell no va voler fer més... Però sí, per a ell la Canyada era el seu espai d'esparciment, no? Casualment, jo visc a la Canyada. Jo tinc 58 i porto 58 anys en la Canyada i no sabia res de tot això. Ni que Carceller havia fet els primers xalets, no sabia res. Antonio Laguna viu a la Canyada també. Que va ser una casualitat també. El documental està ple de casualitats. La trobada de l'article, de que són de la Canyada, de que Lambert també, per casualitat, troba la connexió de la germana de la dona de Carceller en Estats Units. És a dir, hi ha una quantitat de casualitats que fan que el documental vagi... I ara mateix el nano exactament està localitzat? Sí, el nano, quan mor Carceller, la dona derriba el xalet i l'únic que salva és el nano. Fan un xalet nou en Montecanyada i s'emporta el nano. Quan es ven el xalet, el nano es queda en el xalet allí ja, i ara, avui en dia, el propietari és un americà que viu a Nova York, que no vol saber res del tema del nano, i el nano continua ahí esperant que algú vagi per ell. Jo crec que el nano és el documental acaba en el nano perquè jo crec que... És la incògnita. Sí, n'hi ha un paral·lelisme, no?, entre l'oblit de Carceller, de Bluff i de la Traca, i l'oblit d'una figura que està ahí esperant que algú la rescate, no? Perquè no heu pogut, entenc que si aquesta persona que va comprar el nano no vol saber res, no heu pogut averiguar per què el va comprar. No, ell va comprar el xalet. Val. I el nano estava dins. O sigui que... I ahí està. Que és inconscient, podríem dir, segurament del que allò significa. Sí, ara, com hem cridat moltes vegades, preguntant per el nano, igual, el nano no té valor, diguem... no té un valor cultural... O sigui, té un valor cultural, però no té un valor artístic, perquè és una figura, a més, està molt deteriorada per el pas del temps. I ell possiblement pensarà ara, ui, quanta gent està cridant, perquè ha cridat més gent preguntant per el nano, no? Inclús hem preguntat als veïns i tal, i la gent ja diu, ostres, aquí què passa? Perquè es veu el cap, no? Només ahí. Bueno, pues sí, era l'icono, no? Era la filosofia de Carceller, era el nano. Molt bé, Ricardo, per a ja acomiadar l'entrevista m'agradaria que parlarem un poc del recorregut del documental. Si no m'equivoque, va obtindre el premi al millor documental Premis Berlanga, Premis Valencians de l'Audiovisual. També es va passar a la Seminci de Valladolid. El documental és de l'any passat, però imagine que evidentment encara esteu en el procés, podríem dir, de difusió, no sé, per a la gent que s'estiga veient en un torrent de cinema on es pot veure ara mateix Carceller. Sí, va estar a la Seminci, va guanyar
el Premi Millor Documental del Premi Berlanga, de l'Acadèmia. Va estar en Cine Europa 35, va guanyar també el Festival de Cinema Ciutadà Compromès de ACICOM. I en aquests moments encara s'està projectant per pobles i ciutats. Me'n vaig ara a Barcelona en juliol, estrenem allà, a Sant Boi, i d'ací a poquet estarà segurament en alguna plataforma allà i es podrà veure per televisió, per plataforma. Avui en dia no se pot veure encara, a no ser que sigui una projecció d'estes que s'estan fent per el tema d'ajuntaments, diputació i demés, però d'ací a poquet estarà. Es va emetre a punt i suposo que tindrà un altre passe i a partir de juliol jo suposo que estarà en plataforma alguna. Molt bé, Ricardo, doncs moltíssimes gràcies per aquesta estona en Un Torrent de Cinema. A vosaltres. Moltíssima sort amb el recorregut de Carceller, d'aquest documental necessari que recupera una figura absolutament oblidada fins fa ben poc de la cultura valenciana i de la cultura en general. Moltíssimes gràcies. Pues a vosaltres i, bueno, jo estic content perquè ja no per la història de Carceller i per el documental, sinó perquè n'hi ha persones com la filla, la neta de Bluff i de més que han recuperat part de la seva història que va ser furtada, no? Molt bé, doncs recomanem aquest documental, Carceller, l'home que va morir 2 vegades, de Ricardo Macián, i continuem en Un Torrent de Cinema.